és un dels 6 senders amb accés restringit que els agents rurals han reobert després de l'època de reproducció de l'àguila cuabarrada. Són camins ubicats a Móra d'Ebre, Benifallet, Benissanet, Miravet i el Perelló, on cria aquesta au en perill d'extinció. Durant aquesta època, l'espècie pot abandonar el niu en cas de presència humana. La presència de l'home fa que fugin ràpidament. Llavors, si això coincideix amb l'època en què estan covant o que tenen els polls molt petits, i que estem parlant de l'hivern, fa que els adults que estan al niu l'abandonin durant un temps, fins que consideren que el risc o el perill ha passat. Llavors, si aquest temps és, depenent de les condicions meteorològiques, és més de 15 minuts o una mica més, el més probable és que els embrions que estan a l'ou morin o els pollets morin. Per evitar aquest escenari, es prohibeix el pas de senderistes. Els agents rurals destaquen que la campanya de prevenció funciona i són pocs els casos que vulneren les restriccions. Durant mig any, entre el 15 de gener i el 15 de juny, s'han interposat 8 denúncies que han comportat des de multes econòmiques fins a delictes penals. El comportament de la gent és absolutament correcte. Són molt pocs els que salten aquestes restriccions. El que passa és que, per culpa d'aquests pocs, com que és molt poc temps el necessari per a poder fer fracassar la nidificació quan estan tot just en l'època d'incubar o quan els polls són molt petits, a l'hivern, doncs fa que, per culpa d'aquests pocs ciutadans que no respecten la senyalització, doncs pot donar-se el fracàs de la cria. Al conjunt de l'Ebre, el 2023, només es van comptabilitzar 17 parelles d'àguiles cuabarrada, que van aconseguir tirar endavant polls amb una mitjana d'un ocell per cada niu. Les altres 10, tot i intentar-ho, no van tenir èxit. No, del cos no.